pica, si no li l'has fet tu, que quan Déu vol dir que pica. I ell havia sortit en el plat, el s'havia fet ell. No res que pensava, era la puta cuera. Ah, la puta cuera. Va que va així, però, inflat, se va menjar el plat, però. Va passar puta. Fem caure. Això, quan tens putis, no? Ja ho faig encara. En terra, pixa directe en el braç. Sí, no.